L'origen de l'aula ambiental de la Sagrada Família està vinculada a la reivindicació d'un grup d'entitats del barri que, agrupada sota el paraigua del Fòrum Cívic Sagrada Família, demanaven que, més a més del punt verd, hi hagués un espai dedicat a l'educació i a la formació en temes ambientals. L'aula ambiental neix com a aula ambiental de la Sagrada Família, però actualment ja podríem dir que som gairebé l'aula ambiental de l'Eixample, perquè una de les tasques que fem és assessorar en temes ambientals a totes les entitats del districte. Organitzen activitats per a adults i fan formació adreçada a grups escolars i d'educació en el lleure, així com exposicions o rutes pel districte. I també tenen projectes comunitaris. El de compostatge, ubicat al costat de l'aula a la plaça de Gaudí, funciona des de l'any 2000. Prop de 60 famílies hi aporten les restes orgàniques domèstiques, restes vegetals de cuina o poda de balcons i terrasses, que es composten als calaixos. Després l'aula reparteix el compost entre les famílies participants. Un altre dels projectes mou fins a 200 llibres per setmana. Es va començar a fer com a campanya aquí a l'aula ambiental arran de la quantitat de llibres que arribaven al punt verd i que en aquell moment acabaven reciclats, triturats, no? I era una pena perquè eren llibres que es podien tornar a fer servir. I llavors, com a campanya de prevenció de residus i reutilització, vam començar aquest punt d'intercanvi tots els dilluns. Ara actualment hi passen entre 60 i 70 persones cada dilluns. Cada usuari porta els seus llibres per intercanviar-los, que deixa sobre la taula. Això li dona dret a agafar fins al mateix nombre de llibres dels que hi ha en estoc. Este es muy bonito, me ha encantado.